I ara passarem al segon eix de les jornades, farem un pas més endavant. Ara es tracta no només de donar-nos a conèixer, sinó el que em diem dintre de la dinamització digital, com les xarxes ens poden, aconse... ens poden ajudar a aconseguir un canvi d'hàbits o com a mínim aconseguir que una part de la població segueixi alguna de les campanyes que nosaltres proposem. Perquè evidentment el Consorci doncs, també pretén, un dels seus objectius és és aconseguir un canvi d'hàbits lingüístics. És a dir, nosaltres una de les coses que pretenem és que la gent usi més el català. Doncs, eh, per orientar-nos sobre aquest tema, sobre la dinamització digital i el canvi d'hàbits, hem demanat eh, dues entitats que tenen experiència en aquest camp. Són dues entitats molt diferents entre si. Una, eh, que és llegir en català, les tenim a la meva dreta, té més a veure amb el món de la llengua i de la cultura, com nosaltres, i l'altre és un organisme volgudament allunyat del món de la llengua, però també hem volgut que sigui així, que és el Banc de Sang i Teixits. Ara us, el us presentaré molt breument aquestes dues organitzacions i les persones que faran les xerrades. Llegir en català és una associació d'editorials independents fundada el 2013 que treballa per la difusió i la promoció de la lectura en català, i no només fan comunicació de les novetats editorials dels membres del seu grup, sinó també, i això és el que potser la part que a nosaltres ens interessa més, realitzen activitats presencials i digitals per fomentar la lectura en català. Per la seva activitat digital, eh, Llegir en català ha rebut el Premi Lletra de la UOC i la Fundació Prudència Bertarana a la comunicació digital. D'ells, o d'elles, en aquest cas, destaquem una de les seves principals estratègies, crear complicitats a les xarxes, i d'això ens en parlaran. De llegir en català ens acompanya la Laura Huerga, la meva dreta, és editora de Raigbert Editorial. El 2012, aquesta editorial, amb el seu primer llibre, va guanyar el Premi Llibreter per l'obra A dalt tot està tranquil, de Gerbrand Bacher. Rajbert Editorial treballa, com diuen ells, per enriquir la bibliodiversitat de l'oferta de llibres en català publicant novel·la que vagi més enllà del que és la novel·la del món anglosaxó i donant a conèixer cultures com la polonesa, la brasilera o l'holandesa. A, a la seva dreta, Núria Iseta, subdirectora, gerent i editora de l'editorial Avens. Com sabeu, és una editorial especialitzada en història i cultura. L'editorial publica, com sabeu, la, la revista Avens, però des del 2004 també la revista Els Marges. El 2007, l'Avens enge va engegar una col·lecció de llibres a l'Avens amb dues sèries d'assaig i de literatures. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a tu. A l'esquerra, el Manel és del Banc de Sang i Teixits, aquest organisme públic. L'any passat va gestionar més de 250.000 donacions de sang de 190.000 donants. L'empresa té més de 600 treballadors i té presència a tot el territori. Hem demanat que siguin aquí també doncs, per les campanyes que han engegat digitals de, de donació de sang. Per aquesta, el Manel Gastó ha treballat en revistes com Descobrir Catalunya, Cuina i el Diari ADN, ha portat la comunicació corporativa del Col·legi d'Enginyers Tècnics i des de fa tres anys que treballa al Banc de Sang i Teixits. L'equip de comunicació que s'encarrega de la comunicació a les xarxes, la comunicació interna dels empleats del banc, i la relació amb els mitjans de comunicació. Ells diuen, els agrada dir, que són amants d'explicar què fa el banc, els professionals que hi treballen i els donants. Moltes gràcies per haver vingut. Molt bé, doncs, fetes aquestes presentacions, comencem amb la taula rodona d'experiències. Cada entitat o organisme disposarà de 15 minuts per fer la, la seva intervenció i després hi haurà una estoneta per les preguntes. Començarem per llegir en català. Mentre la Laura farà l'exposició, la Núria ens anirà mostrant in situ les estratègies eh, anirà tuitejant l'exposició i anirà, anirà explicant o anirem veient les complicitats que van creant a les xarxes. Doncs endavant. Ah, hola, bon dia. Eh, bueno, primer de tot, moltes gràcies per haver-nos convidat, eh, sobretot perquè precisament una de les activitats de Llegi Català és donar visibilitat i difusió a la nostra activitat i això, aquesta activitat d'avui ens permet que tots vosaltres ens conegueu i sou persones que esteu estretament relacionats amb l'activitat que nosaltres fem. En el qual eh, moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat. Eh, passo a explicar-vos una mica què és la gent català i gent català va sorgir de la necessitat de petites editorials independents petites i no tan petites eh, però sí editorials independents al marge de Grup 62 per exemple que és la gran eh, la gran editorial de, de publicacions en català. Eh, Pues, al marge d'aquesta editorial hi ha moltes més i nosaltres som una petita representació d'aquestes. No editorials que veien que eh, el mercat català, els lectors en català, no coneixien prou l'activitat que es feia al marge dels de, eh, grans productes editorials. Eh, detectant aquesta necessitat, el 2013 eh, ens vam fusionar en una associació que es diu Llegint Català i que fem servir per la comunicació, difusió i promoció no només dels llibres en català que publiquem, sinó també de tota l'activitat eh, que fem de foment de lectura i difusió eh, i promoció. Eh, també vam detectar, eh, dintre de tot, eh, la, la necessitat de que tota l'activitat que fem a llibreries eh, es veiés reflectida a les xarxes perquè tots els lectors i usuaris que ens segueixen poguessin saber-ho. Eh, Arrel d'això vam crear també el web Llegint Català eh, i eh, en guany hem rebut el, el Premi Lletra per tota aquesta difusió i comunicació a la xarxa. Eh, bé, eh, com veieu aquí la meva companya Núria Iceta eh, anirà fent dintre del hashtag amb el perfil de Llegint Català, que el fem servir tots els, els, els associats a, la, a Llegint Català, eh, indiferentment, a més, tots tenim l'usuari i la contrasenya, i anireu veient com ella va, va actualitzant. També veureu les complicitats que tenim establertes i com ells eh, enriqueixen tota aquesta conversa dintre de la xarxa i, i així guanyem visibilitat. Eh, aquí teniu també el hashtag de la, la jornada d'avui perquè també vosaltres pugueu interactuar amb nosaltres. Tot això ho veureu al final de la, de la xerrada, quin sentit té i, i, i és una manera, un exemple pràctic del que nosaltres fem habitualment. Potser no l'acompanyen aquí a la taula, però avui volíem realment fer visible l'activitat eh, d'una manera molt evident. Eh, llegir en català, eh, fer activitats sobre llibres en català, evidentment fem difusió d'aquestes aquest, activitats, obrim el debat i així guanyem visibilitat, però més enllà d'aquestes activitats Eh, creem comunicacions. És a dir, eh, hi ha campanyes concretes que, que anem eh, dissenyant per, per campanyes de, de l'any molt concretes, va ser Sant Jordi, va ser l'estiu, va ser el Nadal, o va ser tenir una excusa per parlar de llibres, cosa que ens fa bastant falta. Eh, dintre d'aquests exemples tenim, per exemple, llibres per no lectors, eh, dintre del qual vam posar eh, uh, llibres sobre córrer, que, que és un llibre fàcilment regalable per a algú que, que corre, o coses així. També vam fer la campanya Bookify, que era sobre posar un llibre a la cara que, que et pugui representar, que et pugui agradar i recomanar-lo a través de, de Twitter. Vam fer una, un hashtag que es deia, bueno, una etiqueta que es deia Bookify. I dintre de la setmana del llibre en català vam fer com més de 30 activitats entre les, només entre les editorials independents de llegir en català, més de 30 activitats, i volíem donar visibilitat a aquestes activitats eh, de la setmana més enllà de la setmana. Com ho van fer? Van crear una etiqueta que es deia Cafè amb l'EC, bàsicament perquè podies anar a la presentació i prendre com una xerrada, un debat, un... depèn de l'activitat, una presentació, i eh, com relaxar-te i prendre un cafè. No? Eh... La veritat és que són activitats que cada vegada tenen més èxit, perquè també és veritat que cada vegada en segueixen més usuaris, eh, però la veritat és que la nostra comunicació digital s'estén molt més enllà d'això. Eh, ens interessa molt crear complicitats eh, amb d'altres entitats i institucions. Per què? Perquè això multiplica exponencialment la nostra veu. Per exemple, parlo d'exemples perquè sempre és la manera més fàcil d'entendre un, un supòsit. No? Eh, per exemple, tenim la campanya que vam fer amb, amb la UOC, que, es deia, bueno, que va ser dintre del Dia Mundial de la Poesia en Català, eh, dintre de la seva etiqueta que ells utilitzen habitualment, jo llegeixo. Clar, això suposava per ells guanyar visibilitat dintre dels nostres lectors de la seva campanya i de la seva promoció del Dia Mundial de la Poesia en Català, i per nosaltres suposava que tots els seus usuaris ens coneguessin per piulades a piulades, etc., sobre llegint català. Una altra de les activitats que van, que van fer i que a més té unes repercussions a, a llarg plaç eh, va ser, per exemple, la de Viquipèdia. En Viquipèdia vam fer un sorteig, bueno, un, sorteig un, un, un mini regal de les editorials de llegint català en forma de lots de llibres pels usuaris, els tres usuaris que pengessin més perfils d'autors publicats per les editorials de en català. Això va suposar una campanya de gairebé 50 autors amb les seves fitxes traduïdes a anglès, castellà i català eh, que ara mateix realment ja es poden consultar a Viquipèdia i realment estan molt ben fetes perquè són fetes per usuaris de, de la Viquipèdia habituals. I això a nosaltres ens va costar tres llibres. Mm, entre tots són 27 o sí sigui que. Van fer tres lots, ells molt contents i nosaltres encara més. També evidentment ells guanyen a la difusió de Viquipèdia dintre de les nostres xarxes. Eh, una altra activitat que vam fer, però també està relacionada amb el tema de foment de la lectura, va ser eh, el, la que vam fer en biblioteques de Catalunya en un dia que vam, que vam pensar que era interessant, parlar de per què estimem les biblioteques. No? Eh, sembla que per ser editorials eh, la nostra activitat és només comercial, però la veritat és que la filosofia que acompanya les editorials de llegir en català està molt més relacionada amb el foment de la lectura que amb el supòsit comercial. Evidentment necessitem el supòsit comercial perquè si no les nostres empreses no són sostenibles si no venem llibres per fer més llibres. Eh, però, però la veritat és que estem molt conscienciats en el tema de foment de lectura perquè eh, hi ha molt pocs lectors i hi ha encara menys lectors en català. Eh, les estadístiques venien a dir, no en l'últim, però sí en el penúltim informe, l'últim encara no he tingut temps de llegir perquè me'l van donar a però, però el d'abans d'aquest de, eh, deia que dels 7 milions d'habitants que té Catalunya, només 4 milions llegeixen i només d'aquests, un milió llegeix en català i també en castellà un llibre a l'any, com a mínim un llibre a l'any. Això suposa que un milió de lectors només en català. És veritat que hi ha un altre milió de lectors, de potenciants lectors catalanoparlants que només llegeixen en castellà i és aquí on nosaltres treballem. Pensem que eh que hem de convidar aquests lectors a que descobreixin que es fa bona literatura en català i que han de descobrir les nostres editorials per enganxar-se. Bé, a nivell de seguidors, a Twitter tenim gairebé 5.000, a Facebook 1.600, 1.700, però més enllà d'aquests números, que penso que tampoc diuen molt, una mica el Joan Vilarnau ja ho en saben a la seva exposició, eh, penseu en el multiplicador tècnic que tenim, que és a dir, nou editorials, de llegir en català també estan donades d'alta a Twitter, i d'aquestes nou també els seus editors, perquè sí que és veritat que pensem que hi ha una relació directa eh, entre editor i lector que l'editorial eh, no pot aconseguir de la mateixa manera. Eh, hi ha moltes consultes, eh, comentaris del que es fan als editors que no es fan a les editorials. Eh, per això tenim el, els perfils. Això vol dir que com a mínim hi ha 18, però em sembla que són 20, perquè clar, alguna editorial també té més d'un perfil de, de, de perfils que donen suport al, al, al perfil de llegir en català. I al revés, les nostres editorials es veuen amb més difusió gràcies a la, bueno, la comunicació de, del perfil de llegir en català. Eh, una de les coses que us volia convidar a fer és que acabo de llegir aquest del metro i és molt simpàtic. Eh, una de les coses que us volia convidar a fer és si teniu preguntes eh, més enllà de micròfon i tal potser les podeu llançar a Twitter i això que suposarà que les vostres preguntes les vostres qüestions eh, les puguin llegir gent que no estan aquí. És per això que nosaltres portem les activitats i és això el que us deia una mica al principi de la nostra exposició de per què fem això és perquè les vostres preguntes tindran, eh, potser trobaran inquietuds en d'altres usuaris, lectors, i les nostres respostes poden solucionar aquests dubtes més enllà d'aquesta sala. Eh, o sigui, us convido realment a que feu les preguntes a través d'aquí i si no, a través del micròfon, com sempre, no? com ja és habitual. I no sé si potser ho deixo aquí o vols que, si vol que expliqui alguna cosa més... O que tampoc vull... Perfecte, home, tens, que, tens tres minutets, si vols, eh? Per concretar, concretar, no? Eh, bueno, una de les coses que hem vist en l'exposició de la Montserrat Penyarroja és que nosaltres ens hem guiat molt per intuïcions. Eh, evidentment, la nostra funció, la nostra feina és editar llibres, seleccionar obres, traduir-les o no, editar-les, corregir-les, maquetar-les i fer tot el procés. El part de promoció és una part molt petita de la nostra feina, essencial però molt petita, i és aquí on busquem aquestes complicitats d'altres doncs, entitats. No? Moltes vegades el que fem també és lligar amb, amb amb d'altres, amb persones, eh? o sigui, hi ha còmplices dintre de les entitats que coneixem i amb qui hem establert relacions, que també ens sembla important lligar a les nostres campanyes, bàsicament perquè l'interès és el mateix, no? Eh, és, és aquest, és el de foment de la lectura i el de recuperar lectors la en llengua catalana. Eh, vaig repassar si m'he oblidat alguna cosa. Ah, bueno, també tenim el portal nou que hem fet, que estem molt orgullosos, llegiencatalà.cat, eh, on es poden trobar eh, molt més enllà dels nostres llibres, que sí que és un apartat i que evidentment nosaltres estem molt interessats a fer una difusió, les nostres activitats, les nostres activitats han passat, o sigui, què ha passat a, a, a les coses que hem anat fent i les activitats que hi ha per editorial. La veritat és que el volum d'activitats, ens hem donat compte que el volum d'activitats que arribem a, a, a fer, eh, és brutal. Entre tots eh, potser arribem a fer quatre o cinc activitats cada setmana que són a llibreries que apropen els lectors, a llibreries, perquè és una de les altres coses que nosaltres treballem molt, la visita a la llibreria i, i la veritat és que és, és bueno, per nosaltres és, és impressionant. Eh, llocs on ens podeu trobar són això, llegintcatalà.cat, tenim un blog on expliquem coses del sector, i històries nostres, eh, com premis que rebem, eh, el Twitter, que és llegim català, el Facebook, que és llegim català, o sigui, el nom és molt concret, és molt... Bueno, convida a tothom a participar i, de fet, un senyal clar d'això va ser que eh, ens piulen coses de llibres d'altres editorials, però que nosaltres sempre estem bueno, sempre fem difusió perquè el que ens interessa és que es parli de llibres, que es parli de la, de la literatura i que es parli de la literatura, evidentment, en català. Molt bé, gràcies, Laura, i també per la intervenció i per haver-te assenyit el temps. Doncs, Manel, quan vulguis. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies al Consorci per convidar-nos, donar-nos l'oportunitat d'explicar l'experiència que estem tenint al Banc de Sang i Teixits en, en relació a les xarxes socials i sobretot per l'oportunitat de posar en valor la feina que fan els donants, que són les persones importants de la nostra organització, que cada any, com ha comentat l'ONEMI, són més de quasi 200.000 persones que donen la seva sang, els seus teixits, llet materna, cordó umbilical, i bueno, un munt de solidaritat i de bon rotllo, sobretot. Hem estructurat la presentació en tres parts. Primer expliquem una mica d'on veníem, us explicarem també de quina manera estem treballant les xarxes socials, posarem un cas molt concret d'una acció que vam fer el 2013, vam repetir aquest any 2014 i segurament farem també l'any 2015, que és de marató de donants de sang 2.0 i al final hem fet com una compilació d'experiències, aprenentatges, perquè nosaltres, també com ells, no som especialistes en xarxes socials ni molt menys, hem anat aprenent a base d'assaig i error i sobretot escoltant gurus doncs, com el Víctor Puig o el Geni Roca o fins i tot a la Montse, que me l'apunto a la llista de persones a les que anar seguint perquè val molt, molt i molt la pena. Nosaltres fa tres anys, que és quan vam posar-nos seriosament amb les xarxes, ja hi teníem una presència, però la nostra presència era això que esteu veient aquí. No? O sigui, podies trobar-te un tuit com aquest d'aquí, punt suspensiu, Sabadell, Badalona, Mollet del Vallès. Fantàstic, no? això què vol dir? Vull dir i entre lingüistes i filòlegs que suposo que sou vosaltres us deveu estirar els cabells nosaltres també quan ens en vam adonar això són les campanyes, un robot automàticament, cada dia publicava les campanyes a les 11.30 del matí, i quan tenia moltes campanyes més que les que permetia posar eh, un missatge, una piulada, doncs els suspuns, punts suspensius et portaven a un missatge que no tenia cap sentit. A part d'això, evidentment, quan algú ens arrobava, ens mencionava, ens feia alguna pregunta, doncs eco, total, vull dir, no, no passava absolutament res. Ara què som, o, o més aviat, què volíem quan vam adonar-nos d'aquesta situació? Doncs en primer lloc, posar-nos en el lloc on es comuniquen els donants. Parlem de 200.000 persones que donen sang cada any a Catalunya, segurament molts de vosaltres ho sereu, estadísticament hauríeu de ser un 10%, més o menys, no sé si podeu aixecar els braços les persones que algun cop heu donat sang, molt bé, perquè crec que això és més d'un 10%, o sigui que fantàstic, molta solidaritat, veiem. Esteu a Facebook, esteu a Twitter i, per tant, com a banc de sang, de la mateixa manera que estem a les places, a les universitats, a les empreses, doncs també havíem d'estar a les xarxes que són els donants es comuniquen. Volíem conèixer-los millor, i a més a més els volíem fer copartíceps de l'activitat que fan al Banc de Sang. I quan diem copartíceps el que diem, el que, ens referim és a que ens ajudessin a col·laborar en la promoció de la donació de sang. Moltes persones ja ens diuen, ostres, no puc donar sang perquè estic constipat, perquè tinc una grip, perquè només es pot donar sang tres o quatre vegades a l'any i jo ja ho he fet, de quina manera es puc ajudar? A les xarxes, a les xarxes vam una eina molt important i molt interessant per, perquè aquestes persones poguessin anar més enllà del, del, que és la donació. I sobretot, i si per si això no fos suficient, doncs algú a la direcció supera a la planta del de tot va dir que que el pla estratègic hi havia un punt que deia que havíem de fer un pla de, de comunicació en, en xarxes socials i per tant no teníem cap excusa per no fer-ho. Ara el que som, sobretot, és un perfil a Twitter, Facebook, .com, a Facebook perdó, facebook.com dona sang, us convido que us sumeu si no, si no hi sou, som unes 13.000 persones, el vam obrir el 2009, però actius, actius ens hi vam posar el 2012, al maig del 2012, i a part d'explicar coses, el que ens agrada més és llegir les coses que els donants diuen, perquè a part de ser mm, persones super altruistes i molt entregades, escriuen coses tan xules com aquestes del Joan Badell, que diu a tots els nous donaus, benvinguts a la nostra gran família, cada dia que passa en som més o la Laura que explica, vinga, animeu-vos, animeu, -vos, animeu -vos, que no costa res i qualsevol dia la podem necessitar nosaltres o qualsevol parent un o amic. Una mica el que dèiem, que ells promocionen la donació de sang i a més a més ho fan de manera anònima i sense esperar res a canvi. No? A Twitter, twitter.com barra sang, més o menys el mateix, vam entrar-hi el 2009, que era quan teníem aquest robot que anava fent aquestes piulades una mica estranyes, i vam començar a ser-hi actius de debò, doncs com el Facebook, al maig del 2012, tot just farà tres anys, no ara? i missatges com aquest, molt fan del gran ambient i l'alegria que trobo cada vegada que vaig a donar sang. No importa on, grans professionals sempre. Com treballem les xarxes? Nosaltres, i molt inspirats en aquest cas amb el, amb el Genir Roca, ens hem ideat aquest eh, cercle que esperem que sigui virtuós i creiem que està funcionant de moment, que en diem les 4 Cs. Estem a les xarxes però una qüestió de contactes, uns contactes que volem que generin uns continguts, uns continguts que es desenvolupen en unes converses, les converses Uh, creen una col·laboració, que generem més contactes i al final això es tradueix en donacions, però no només en donacions, perquè uh, les xarxes socials és molt més que això, és construcció de marca, reputació, és una sèrie de valors que potser són difícils de mesurar, però que no podem oblidar. Quan parlem de contactes, què intentem? Incrementar la base de seguidors. És molt important tindre molts seguidors, però a vegades, sent més petits, ho hem vist a la primera presentació, a vegades sent més petits tenen més influència i aquests seguidors estan molt implicats. Per tant, tindre molts seguidors tampoc té per què ser bo. Buscar seguidors afins i influenciadors i conèixer més bé com són els donants. Quan parlem d'incrementar la base de seguidors, tàctiques superfàcils, doncs, per exemple, publicar el nostre perfil a qualsevol suport de comunicació que puguem tindre offline. És a dir, en aquest cas, vinilant una paret al centre que vam inaugurar l'Hospital Sant Joan de Reus o als cotxes del Banc de Sang que porten el, el perfil de Facebook i Twitter o qualsevol document escrit com el formulari que has d'omplir abans de donar sang. Sempre el perfil de Facebook i Twitter per intentar que més persones siguin conscients que tenim una... Una, una presència a les xarxes buscar influenciadors. De manera espontània ens hem trobat amb persones conegudes, com en aquest cas el Xavier Graset que quan van a donar sang, doncs fan una fotografia i ho piulen. No? En aquest cas recorda que abans que te la xuclin, donarà, eh? i ens convidaven a, a la marató de donants de sang que fèiem a Tarragona. O Alberto Romero, un dels pocs milionaris a Twitter que tenim, em sembla que són un milió de mil o un milió de mil, que sí que va a donar sang, no li fan por les agulles, i sempre, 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 sense que li haguem dit, doncs escriu un missatge que arriba a milions de persones, no? conèixer més bé com són els donants, fem enquestes, com segurament vosaltres i moltes empreses, enquestes quantitatives, a més és molt fàcil, hi ha eines gratuïtes, arribes a un munt de gent, però volíem anar una mica més enllà. No? Llavors hem fet algunes experiències com aquesta, que és una companya que es diu Coloma Serra, una coneguda, no treballa amb nosaltres, que mai havia anat a donar sang, el que vam fer va ser presentar-la en aquesta comunitat de seguidors que tenim i els demanaven que ens diguessin raons per les quals la Coloma hauria d'anar a donar sang. Pues, bueno, fes una manera més fàcil d'ajudar, que un cop comença és impossible parar, un espavilat que la convidava a sopar sin haver donat sang... Això ens dona una sèrie d'elements que d'alguna manera reafirmen el que les enquestes quantitatives ens donen, no? i són insights nous, aquí tampoc sé si ho traduiríem, insights o um, idees, no?, noves motivacions que fan que les persones ens vegin a donar sang. La història continuava amb un seguiment de la Coloma, que evidentment la van convèncer per anar a donar sang, no hem aconseguit saber si la vam convidar a sopar, però teníem idees com aquesta, no? l'Arnau Busquets, donar sang és igual cul, cool. ostres, doncs igual això ens ha donat idees per fer campanyes després i arguments nous per, perquè la gent vagi a donar sang. Contactes, continguts. Els continguts ens serveixen per generar comunitat, per, info, per informar i a més a més per difondre el coneixement i per construir marca i transmetre els valors. Aquesta fotografia ens agrada molt de posar-la. Eh, és una foto que tècnicament es veu el flash al fons, les sabates en primer terme amb la sola super desgastada, vull dir, realment no és una foto per lluir. Però ens agrada molt per dos motius. El primer perquè precisament en aquestes enquestes sabem que un 30% de la gent que dona sang ho fa per tradició familiar. Aleshores, que una persona publica una fotografia anant a donar sang, en aquest cas amb el seu nadó, que deu tindre un any amb l'Àlex, doncs d'alguna manera és una invitació a que les persones que tenen fills doncs poden anar al banc de sang amb els fills que no hi ha cap problema, al contrari, nosaltres encantats perquè molt possiblement eh, l'Àlex el dia de demà serà abonant, li ha vist fer la seva mare des de, des de ben petit. Però a més a més ens agrada perquè aquesta va ser la primera foto que, que, vam, que vam rebre d'un empleat del banc de sang. Normalment nosaltres el que fem hm, és el que comentàvem, no? cada dia són mil donacions de sang a Catalunya, nosaltres no podem estar a totes les campanyes que, que es fan pel territori i el que sí que fem és intentar que els infermers, els administratius, els metges, doncs sensibilitzar-los de la importància que té que, que cuidin la imatge a les xarxes socials. No? Aleshores, en aquest cas, un infermer de Terrassa va veure aquesta situació de la mare dona donar sang amb el fill i va dir, ostres, calla, et puc fer una foto? I ens la va enviar. Aleshores, una mica també l'aprenentatge que vam fer de dir, ostres, tots aquests esforços que estem fent d'explicar a la gent per què estem a Twitter i a Facebook, veiem que, que tenen una recompensa en forma de, de fotografia. Quan parlem de comunitats sempre parlem de la gent de fora, entre cometes, dels donants, els que no estan, dintre de l'organització, però també dels que treballem dins. No? Ella és la Cristina Moya, això ho hem anat fent amb diferents persones, és una manera de generar contingut i de donar a conèixer qui hi ha darrere del banc de sang. És la persona que està darrere de, del telèfon i del correu electrònic i simplement la presentàvem a, a la comunitat i això ens generava contingut, respostes, missatges, interacció, coses molt bàsiques, informar, hi ha un cert desconeixement de les condicions per poder donar sang, quins requisits has de complir, doncs imatges que t'ajuden en aquest cas, si t'has fet un tatuatge o portes un piercing, doncs no és cap motiu per no donar sang. Transmetre el coneixement, sempre que tenim algun tipus d'impacte a premsa, doncs intentem fer-nos en ressò les xarxes, sigui ja del banc de sang o relacionat amb la donació de sang, no té per què estrictament parlar de, del banc de sang i teixits com a, com a organització. Les converses, la tercera de les 6, interactuem molt amb els donants i a més a més, sense saber-ho, ens vam trobar que era un excel·lent canal d'atenció als donants. Interactuen amb els donants, l'exemple és una mica vell, de fet fa just dos anys d'això, va ser el dia de reflexió de les interiors eleccions al Parlament de Catalunya, fèiem un missatge dient que de reflexió i que solau podies aprofitar el dia de reflexió per anar a donar sang i una, una dona, l'Olga Herrerias, les més dues germanes i jo hi serem. Ostres, fantàstic, doncs, ens feu una foto i ens l'envieu, i sí, sí, i tant, que us la farem. Ens envien un tuit que estaran en cap a sol a Guadona Sang, i qui s'hi apunte. i aquí tenim la foto de les tres, de les tres germanes, dient que han anat a Guadona Sang, que estan estupendes. Aquest tipus d'interacció, sobretot un dissabte, que en principi ningú espera que en una empresa pública algú hi hagi que treballen un dissabte, un diumenge o un dissabte a la nit, doncs és molt ben acollit. Evidentment, suposa un esforç, no? Després, darrere nostre, doncs, que hi hagi torns o que hi hagi algú que estigui pendent de respondre. Però després, els fruits que recull són molt... valen molt la pena. El que comentàvem de canal d'atenció al donant, eh, aproximadament un 11%, un 10, un 11% de totes les consultes que rebem, que poden ser per telèfon, per correu electrònic, o també ara, a través de les xarxes socials, són un 11% són a través de Facebook. A vegades ens hem trobat fins i tot que, ostres, 5 minuts. Ens hem trobat fins i tot que els propis donants responen a, a les qüestions que fan els usuaris abans que nosaltres ho puguem fer. I finalment col·laboració, convertir un seguidor en un donant i un donant en un prescriptor, com els exemples que hem vist. Tot això ens va portar a organitzar l'exemple que us dèiem, la, la campanya de la primera marató de donants de sang 2.0, que bàsicament el que fèiem era traslladar una part molt important de la comunicació, no al banc de sang, a les persones que estem al Departament de Comunicació, sinó als propis donants. Vam crear una, una tribu d'ambaixadors, unes 25 persones que vam seleccionar que eren seguidors nostres a les xarxes i que veiem que tenien un perfil doncs, que es podia ajustar al que estàvem, al que estàvem buscant, que és fer d'ambaixadors de la donació, perfils diferents, edats i sexes i els vam donar bueno, doncs quatre instruccions de volem fer una campanya de donació. Voleu que ens ajudem. Voleu volem que ens ajudeu a dinamitzar la i es van engrescar i vam aconseguir doncs, una, uns resultats excel·lents. Aquesta era la web a la qual es dirigien els, els donants. Si volien participar a la marató i dèiem que era una marató molt inclusiva perquè no només podies participar i donant sang sinó que també podies donar tuits en cas que tu no poguessis donar sang el que podies fer aquí ho veieu no puc donar sang però teníem una sèrie de missatges pre prescrits, unes propostes de missatges, que la gent podia difondre. El resultat van ser en dos dies 2.700 donacions, que van va ser rècord per nosaltres, i sobretot tots els aprenentatges que vam treure i que va fer que l'any següent, és a dir, aquest 2014, ho tornéssim a fer i l'any vinent, d'aquí uns mesos, hi tornarem. Els aprenentatges a partir de l'experiència eh, són molt bàsics, eh, molt senzills. Qui si no vulgui pels, que no vagi l'era. Són coses quasi que de sentit comú el que dèiem, nits responent missatges, ostres, quan lo de Galícia, un allau de missatges de gent que ens deia has de buscar resposta, no pots amagar el cap sota la sorra, perquè si t'hi poses t'hi has de posar, no ho pots fer a mitges, ho has de fer de debò. Ara, si no vas a l'era, doncs te la perds. I que hagi vist el rei León, doncs sap que has de mirar més enllà. No que l'havia vist el rei León, però com que fa 20 anys doncs m'ha fet gràcia posar la diapositiva. També hem après que si som a les xarxes, Eh, o encara que no siguem a les xarxes, parlem de nosaltres. Per, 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 tant, per lo tant, val la pena ser-hi i a més a més parar bé l'orella. Aquest és un cas d'una noia que es deia Mònica, tenia una neu semiaguda, necessitava plaquetes i per algunes raons va crear un moviment a la xarxa dient que faltaven plaquetes a l'Hospital de Sant Pau. Bueno, eh, missatges a pulseres vermelles perquè fessin retuits, peticions de tot tipus, fins que fins... va acabar derivant en una trucada d'Europa Press demanant-nos si realment a Catalunya faltaven plaquetes. El fet d'estar nosaltres a les xarxes presents doncs ens va permetre saber que, bueno, pues poder-nos anticipar aquesta trucada i poder elaborar el comentari i veure què és el que està passant a Sant Pau i quin, quin problema hi ha hagut amb aquest missatge. Una altra experiència i que cada cop descobrim que és, que és més necessari, posar històries, posar cares, personatges, això és un, una figura de plastrina que ens van enviar a l'associació de donants de, perdó, l'associació de transplantats de cor, simplement donant gràcies als donants. Bueno, 300 persones els va agradar, més de 100 comparticions, les històries encanten a les persones que estan a Facebook ho sento, me de passar perquè no tenim temps. És el Facebook del Banc de Llet. Eh, també compartim històries, els nadons eh, pengen fotografies de seves mares. I una que és bàsica, i no només per les xarxes, sinó en general qualsevol cosa que fem de comunicació, si saps, el per què, si saps els per què, trobaràs els com. Sempre preguntar-nos si aquest com respon a algun dels nostres per què. Val la pena estar Instagram? Bueno, respon a algun per què. Aquí ja ho veieu, eh? 90% de les companyies entrevistades per, per una consultora internacional, Boston Consulting Group, doncs els seus executius no sabien dir per quina raó estaven a Facebook i Twitter. Hem de saber els perquès. I sobretot que llegir no ens faci perdre l'escriure. És a dir, està molt bé que estiguem a Facebook, que siguem presents, que tinguem una imatge coherent, molt forta, però les persones, els donants, el que esperen és que quan vagin a una campanya es trobin infermeres com aquestes de Tarragona, que les rebin amb un somriure, amb tota l'amabilitat que s'espera el donant, i sense perdre de vista que, que, el, que el món virtual o, el, o les xarxes està molt bé, però el que, el que interessa de bo és que quan la gent vagi a donar sang es trobi doncs, la millor atenció possible. Perdoneu si m'extres una mica, no sé si he anat molt ràpid al final. Perfecte, ha sigut Gràcies. perfecte. Gràcies a les dues intervencions, han estat molt interessants les dues diferents, però ja ens ja, ja anava bé. I ara tenim, com que us heu ajustat molt bé el temps, doncs cinc minutets per fer preguntes. No sé si fet alguna pregunta. Hola, bon dia. Uh, jo només volia preguntar um, per l'impacte. Sembla que uh, les donacions tinguin, una, tinguin uh, un impacte més gran a l'hora de fer servir les xarxes que la compra-venda de llibres. Uh, <laughs> o, sigui, o com a mínim, a mi m'ha fet la impressió que usant les mateixes eines, amb unes estratègies també similars, doncs l'impacte... Um, no, en, en donacions, que diguéssim seria l'actuació final i en compra o venda de llibres, és diferent. no... no... volia saber si això és, és, és així o ho he, ho he vist així jo només o, o sobretot per part de l'associació d'editorials, si és, també passa però més a llarg termini, no és tan immediat. Bé, doncs, una eh, mica això. Sí, ja no, no, entenc perfectament el que vols dir. Eh, home, jo crec que està molt relacionat amb amb el que deia ell, no? l'aspecte humà de donar sang, de poder salvar vides, no té el mateix impacte sobre les persones i ja va bé que sigui així que, que el fet de, de comprar llibres. No? Clar, és, és per això que nosaltres també estirem, tirem més per l'aspecte més humà de, de comprar llibres, que vindria a ser llegir. Eh, el fet de llegir, compartir lectures, compartir experiències i que el fet de llegir sigui felicitat. No? Eh, i és ara on, on realment veiem I, i una mica per això deia que estem actuant una mica sobre intuïció no som professionals de màrqueting eh, som editors i la intuïció ens fa traslladar aquesta voluntat de foment de la lectura a, a que els lectors comparteixin amb nosaltres les seves lectures i per això fem difusió també de llibres que no som pròpiament de les nostres editorials, perquè el que ens interessa és que es llegeixi més i crear més lectors en català. Eh, però no, no, jo crec que, que, que és evident que, que la, el basar eh, en humà en aquest aspecte comparatiu, tot i que penso que comparar això és, és complicat, però crec que és, que és, que és això. Mm. I també a nosaltres ens queda també molt camí per recórrer, eh? Eh, Penseu que el projecte té un any i mig, a xarxes potser vam començar fa un any i el web de Llegint Català té tot just dos mesos. Nosaltres estem començant i, i en aquest sentit també demanem la vostra complicitat absoluta perquè necessitem que les nostres activitats també siguin, siguin difoses. I no sé si la Núria em sembla que té un. cosa. Res, només volia afegir que nosaltres com a, com a editors també som una espècie de avis, perquè això de difondre llibres d'altres és molt estrany. Suposo que en tots els sectors, però en el sector editorial també. I és molt curiós veure com a les xarxes hi ha gent que enllaça els seus llibres o que vol promocionar els seus llibres o les seves editorials eh, afegint el, el perfil de llegir en català. Eh, de manera que se'ns reconeix no només com a com a editors, com a nou editors i com a un conjunt d'editors, sinó com a prescriptors de la lectura en català. I de fet, aquest era els, un dels objectius que teníem. Bé, doncs, si sí, no hi ha... Una, a veure si és una pregunta, no ho sé. ¿Eso és una pregunta? Ah, no, bona. És que no sabia si era una pregunta que hi havia un... Bé, doncs, gràcies, moltes gràcies per les vostres intervencions. Hem après molt també de les vostres experiències i també moltes gràcies per ajustar-vos el temps. Hem guanyat una miqueta i continuem amb les jornades. Gràcies.